Bé, doncs la situació del banc en aquests dies no només no ha parat, sinó que ha incrementat la seva tant recepció d'aliments com la distribució dels mateixos. Tot això doncs, també s'ha de fer amb voluntaris externs, tenim empreses de transport que ens estan ajudant logísticament. Al banc estem distribuint diàriament un promig entre 50 i 90.000 quilos al dia de distribució de tot tipus d'aliments, no només de sec, sinó també estem en fred i congelat. Tenim una ruta distribuint els productes frescos i congelats. Ara, amb el tema del Covid, hi ha hagut molta més necessitat, molta més demanda per a aquesta zona. Hem començat a repartir cada dia uns àpats ja cuinats que també ens proporciona el banc i ara estem en 270 famílies aproximadament a les que estem ajudant. Abans de la crisi entregàvem unes 2,5 tones al mes, ara en 2 mesos hem entregat més de 36 tones, perquè es feu una idea de l'impacte de la crisi social. A dia d'avui estem per sobre els 175.000 menjars, s'està donant molt de menjar a molta gent necessitada. Sí que és veritat que cada dia la línia és més curta entre la persona que demana i la que va comprar. Ens trobem moltes vegades ja amb cues a coneguts, a veïns, o a gent que fa 2 dies anava a comprar, avui ja s'està trobant en aquestes cues demanant menjar. Soc jubilat, professor d'educació secundària. Un cop vaig agafar la jubilació vaig pensar que podia col·laborar amb alguna entitat i com que ja havia treballat, ja havia participat en el Banc dels Aliments, doncs va ser l'ocasió de reincorporar-me i finalment també vaig convidar a venir la meva filla Laia. Vaig venir perquè el meu pare, que estava ja participant al Banc d'Aliments, em va dir que necessitàvem voluntaris perquè realment aquests dies hi ha hagut molta feina. Doncs vaig decidir venir aquí a col·laborar unes quantes hores. Quan hem tingut necessitats extraordinàries, el Banc d'Aliments ens ha ajudat molt i estem molt agraïts. Ens ho passem molt bé perquè la gent és molt maca. Sento que puc compensar una mica el que la societat també em dona.